La Unió Esportiva Olot ha actualitzat un any més el conveni que manté des de fa algunes temporades amb el Futbol Club Barcelona. Pels socis de l'Olot, el conveni inclou descomptes per anar al museu, la pista de gel i a veure partits de les diverses seccions del Barça, tret del primer equip de futbol i de bàsquet. L'acord també inclou sessions formatives pels tècnics de l'Olot. D'altra banda, el Barça té preferència per captar jugadors de l'entitat olotina, així com el fet que els blaugranes puguin cedir jugadors del club al primer equip de la Unió Esportiva Olot, tot i que amb la pèrdua de categories de l'Olot és més complicat actualment. Així ho valoraven el president Joan Agustí i el director esportiu Sergi Raset. Aquest té més mèrit que els altres perquè estem a tercera divisió i no estem a segona B, el qual vol dir que el Barça té confiança en el projecte de l'Olot, en un projecte molt diferent a tot el que hi ha en el futbol català. El conveni implica doncs, que el Barça té un dret preferencial sobre algun jugador que els hi pogués interessar. A canvi, doncs, la Unió Esportiva Olot rep una compensació econòmica. Si no recordo malament, ja fa un parell de temporades, entre les quals doncs, vam poder tenir aquí doncs, un parell de jugadors que jo crec que ens van ajudar a nivell esportiu a fer una molt bona temporada. Però ha de ser, doncs, lògicament, una situació realment doncs, que aquest jugador no pugui tenir lloc allà, que el jugador doncs, també vulgui venir. La dificultat del descens en la categoria doncs, encara ho fa un pèl més difícil. Però independentment d'això, jo crec que és bo que tinguem aquesta col·laboració, no?